toca fer camí. Els vidres... I avui toca fer camí, un altre caminet més, uns quants quilòmetres més cap a la felicitat. Allí trobem amb un pal, sempre ja sabeu les excursions, hi ha un senyor que va en un pal i l'hem de seguir. Jesús Ferrer, bon dia. Bon dia. Com estem? Molt bé. Bé? Sí. Molt bé, sí. molt bé. Bé, no? Sí, ha sortit una sèrie. Has sortit una sèrie, t'he vist, a les xarxes socials, no? Sí. Fent el teu show de pallasso, sí. amb nens que te van mirant i van rient. Sí. Fan una sèrie de Rocket Talent Show, que ho fan a les televisions privades. Crec que a Canal 21 i a Televisió de l'Ebre fan dissabte a les 9:30. I a les xarxes socials se pot trobar a xarxes més. I al 5è episodi, o sigui, van contactant en molts de pallassos, els bons els entrevistes i els altres estem fent allí de relleno, però bueno, los que fem de relleno, pues hòstia, 3 minuts de glòria és un xollazo. Allí, no? I ben gravat, confiat que siguin 30 segons, perquè vam anar allí a fer de relleno. Sí. Vam anar a un rodatge, un munt de pallassos, un munt hi havia un faquir, hi havia un mago, i confiat que dirien 30 segons i ja està, perquè anàvem com... Dintre és una ficció en què dos pallassos estan buscant el talent i van entrevistar a grans pallassos. Al meu episodi fan un homenatge pòstum a aquell pallasso tan important, merda, no recordo com se diu. Bueno, no seria tan important si no te'n recordes. És que m'he preparat el programa d'avui. El Poltrona. No, un que es va morir aquest any. Ai, sí, ja sé quin vols dir, eh? Tinc el seu nom a la punta de la llengua, però no me'n recordo. Bueno, ara Jesús està buscant... El Django Edwards. El Django Edwards, és veritat. Django Edwards, un gran pallasso, i clar, el meu episodi surt. O sigui, diu dos coses, perquè realment entrevisten a la seva dona, que en ella vam coincidir a un taller de pallassos, i clar, que surti el Django Edwards és un homenatge pòstum superxulo, i clar, que surti jo 3 minuts, bueno, molt xulo. Molt bé, doncs me n'alegro, la gent ja ho podeu mirar. Si no, seguiu a Jesús a la seva xarxa social, que ella ha penjat el trosset on surt, i que ho vegin. Avui de què parlem? Avui parlem de la meva nit fosca de l'ànima. La teva nit fosca? La meva nit fosca. Totes les nits són fosques. Sí, però la nit fosca de l'ànima és una metàfora. És una metàfora de que quan vas al camí cap a la felicitat, pues, descobreixes en un moment donat, o sigui, l'única forma de reconèixer la llum és a la foscor. L'única forma de valorar la pau és en guerra. Llavors, l'única forma de descobrir la felicitat és reconèixer que et fa infeliç. I això, clar, quan fas un viatge així fort, me va aparèixer tot el 2020. El 2020 se'm va... El 2020 a molta gent ens va aparèixer la part fosca. Doncs mentre a tots us passava la part fosca, jo parlaré de la meva part fosca, mentre tots passàveu el confinament. Perquè estàvem al confinament. Estàvem tots, sí, horrorós, pues bueno, és una pèrdua del que t'ha dit l'ego que ets, del que tu et penses que ets, descobreixes que no ets el que tu et pensaves, que bueno, és tot una mica tràgic. Llavors serà un dels episodis més tràgics del programa de ràdio. No passa res. Però hi haurà segona part, la segona part parlarà de 2023 i es veurà com remunta d'una forma increïble. Llavors, clar, és allò com basades en hechos reales, saps? Que primer han de dir de que estan superenamorats perquè se morga el protagonista, saps? Pues anem a fer alguna cosa així. Bueno, pues espero que no es morigui ningú. No es morigui ningú. Pues vinga, va, te deixo les zones per a tu. Me deixes? Moltes gràcies, Jordi. Bueno, això està basat en el llibre de Joseph Campbell, de L'heroi de les 1000 cares, que parla de la nit fosca de l'ànima. I hi ha moltes pel·lis que s'han basat en això, en l'heroi de les 1000 cares, perquè fa una mena de l'aventura de l'heroi. Hi ha moltes pel·lis, he volgut fer aquí un llistat, que es basen en l'aventura de l'heroi del Joseph Campbell, que era un mitòleg, un escriptor, que va escriure un llibre molt conegut. Pues pel·lícules que es basen en este mite és La guerra de les galàxies, sí, la trilogia original, claro, El Señor de los Anillos, Campeones, que me fa gràcia que diu la de baloncesto, no la de Oliver i Benji. Dic, vale. El Rei León o Matrix. Són exemples de pel·lis que fan el viatge de l'heroi. És un heroi que primer es destrueix, entra en crisi, per a reneixer, arriba a un lloc i aconsegueix pues, la seva missió. La seva missió.
El seu objectiu. I sí, basat en l'aventura de l'heroi del Joseph Campbell, del llibre L'heroi de les mil cares. Avui explicaré la meva nit fosca de l'ànima. Vinga, va. 2020, mentre tots estàveu confinats i passant uns dies horrorosos, jo vaig passar una de les èpoques més complexes de la meva vida. Torno a repetir que això al següent capítol se remuntarà, però comencem per este. Me separo d'una relació de 20 anys en què vam tocar a fondo, me vaig plantejar moltíssimes coses, a mi hem estat 7 anys lluitant per la parella i buscant solucions, però arriba un punt en què no funciona i res, me separo, és bastant tràgic perquè jo es pot dir que havia viscut 17 anys amb ma mare i 20 en la meva ex, o sigui que se pot dir que havia viscut més en la meva ex que amb ma mare, però va tenir que fer-se un canvi. Llavors vaig passar a viure a Amposta em sentia super sol perquè estava acostumat a baixar al poble, a baixar al carrer i veure gent. Jo vivia a una zona turística i era hivern i no hi havia ningú i era molt trist. Després de tot això se'm va juntar en moltes més coses, se'm va juntar en que mes filles no em volien vindre a veure, jo em sentia super sol perquè se m'havien mort mons pares i m'havia separat i clar, només me quedaven mes fills, clar, me quedava ma germana, ma tia, ma padrina, quedava més gent, però així fort que les meues xiquetes no volguessin vindre amb mi va ser molt dur i se'm va ocorrir contractar una advocada. L'advocada me vaig gastar una pasta i em va dir, jo no sé fins a quin punt puc fer-te alguna cosa, però contractem una mediadora. Contracta una mediadora, la mediadora fa una ruta, parla en totes les persones vinculades i després me diu, he arribat a una conclusió. Dic, sí? Diu, tes filles no volen vindre amb tu. I jo pensant, vale, paga una pasta per arribar a la conclusió. Perquè m'ho confirmi, no? Sí, m'ho va confirmar. Clar, se'm van acabar totes les eines i va ser una època bastant terrorífica mentre vosaltres passàveu el confinament. Això s'ajuntava que feia molts d'anys que s'havien mort els meus pares, jo havia estat molt enfadat amb uns pares i me va costar el meu recuperar-me d'esta situació. Era una situació complexa perquè tens unes creences, tens una forma de pensar i tot això, per dir alguna cosa, havia estat 20 anys d'informàtic, jo era superdotat, ho he comentat alguna vegada aquí, als 20 anys vaig entrar a una associació que es diu Mensa, Punès, on està el 2% de la gent més intel·ligent del planeta, i algú es pensarà que això és un gran do i que és una merda, perquè jo no connectava les emocions, no entenia la gent, no entenia què me dien, jo només... O sigui, jo me portava més bé els ordenadors que les persones. I això, clar, això em va fer passar, me va fer passar per situacions molt complexes, com ara tenia una profunda immaduresa, era un narcisista manipulador i no tenia amics. O sigui, que tenia un destí de merda i... No tenies amics o creies que no tenies amics? És que quan explique la setmana que ve, el 2023, millor farem spoiler. Ara tinc molt poquets amics, però són molt profuns i sé que arribaré als 70 anys i continuaré aquells amics. En aquell temps jo manipulava la gent, o sigui, feia sentir bé a la gent perquè m'ajudés, perquè sortigués als crèdits, perquè muntàvem associacions de xerrades de noves tecnologies, i llavors la gent pobra se feia una currada i sortia als crèdits, era tot molt tràgic i aquella gent cada vegada me deia... Jo me largo d'este hijo de puta, sí. I tornava a engegar una altra roda i anava, diguem-hi, que el meu destí era arribar als 70 sense ningú. O sigui, era un tio una mica tòxic. Estava atrapat a la Matrix, jo sempre vaig cobrar menys que la meva exdona, tenia un problema financer molt important en general, i en aquell temps, com si no fora poc, vaig revisant com anem de temps. En aquell temps, com si no fora poc, pel conflicte de l'1 d'octubre, me van citar als jutjats 2 vegades per tallar carreteres. I en aquell moment, jo la feina me feia molta vergonya explicar que estava citat als jutjats. Això no ho explicava, m'ho quedava aparcadís, tipo les almorranes, que te les quedes para tu para dentro.
i això m'anava afonant, o sigui, jo estava citat al jutjat per tallar carreteres i no va ser molta gent que es va revolucionar, i al 2020 pues, m'arriba la citació, diu, has d'anar al jutjat, primer a una i després a una Amposta i una Tortosa. I jo flipant, i allò no ho explicava a ningú, i allò m'anava remordint, fins i tot, bueno, teníem advocats gratis, i un dia la meva advocada li vaig dir, per favor, podríem fer una teràpia grupal? Podries convocar tots els que estem citats i almenys poder-ho parlar amb algú, perquè no m'atrevia a parlar-ho en la gent de la meva feina, en segons quins companys, no m'atrevia, jo tenia una pena horrorosa, i res, mos van citar tots, quan van veure les cares hi havia gent d'Amposta, gent de totes formes, i a partir de llavors vaig dir, hosti, tinc que començar a explicar-ho, i realment quan ho vaig començar a explicar a la gent de la feina i als companys i als amics, aquella angoixa se me'n va anar, però mentre jo no em vaig veure capaç, és horrorós, quan passes una situació, que mira que és una situació cutre, però en aquell temps va ser com molt bèstia, t'arriba una situació, estàs citat als jutjats i te quedes flipant. Los consellers estaven a la presó. Sí. I mos imagineu el pitjor, t'imagines el pitjor. És que la teua ment, que no para mai de donar-te males idees, el teu ego, donant-me males idees fins a l'infinit, i allò m'hagués pogut, diguem-hi, provocar un càncer. O sigui, ara ho recomano a tothom que passes el que passes, explica-ho. Tu te penses que allò és horrorós, però explica-ho. Perquè quedar-t'ho per a dins, jo la situació està dels jutjats, m'ho vaig passar molt, molt, molt malament. 2020, que fa un home sol, a un poble que surt al carrer i no es troba ningú, que ses filles no volen vindre i està sol, pues, traient-li fum a Tinder, intentant lligar, però no aclaria res. Estem en pandèmia, a més. En pandèmia. Pandèmia lligar era molt difícil, també. Bueno, intentar xerrar amb la gent, intentar quedar en aquells racons, i no hi havia forma de quedar, no hi havia forma de liar-me amb ningú, i encara era més tràgic, era un pagafantes, que no aclaria res en la meva vida, no tenia cap enfoc, no tenia cap... És que havia perdut l'honor. Considero que 2020 és la meva nit fosca de l'ànima. El capítol vinent explicaré 2023 i evidentment se remunta tot i en es creix. Però bueno, realment esta crisi jo la portava des de la crisi dels 40, que eren 7 anys abans, i en aquella crisi dels 40 pues, també vaig notar moltes coses rares. Va ser a partir de llavors que vaig començar a estudiar teatre. La feina d'informàtic pues, quasi que no m'interessava tant, i vaig començar a destapar un pel les emocions. En concret, ja que he citat un moment amb les filles, podria tirar més atràs i dir que jo vaig ser un pare ausent, perquè quan tocava, o sigui, realment no volien vindre perquè jo no m'ho havia currat gaire, jo vaig ser un pare ausent amb les filles, jo era immadur, i quasi feia com de germà gran, en vez de fer de pare quan tocava i estar al costat i recolzar i donar opinions i posar límits, pues, jo era una persona bastant immadura i només feia el sopar quan la mama no estava, com fent de germà gran, i no estava a l'altura, i en raó després, claro, vaig pagar lo que tenia que pagar. Estem parlant de la nit fosca de la meva ànima, 2020. La setmana que ve remuntarem més. Estem parlant del camí cap a la felicitat. El camí cap a la felicitat que per exemple, quan vas a tirar una pedra, primer la tires atrás per després tirar-la avant. Llavors, esta nit fosca de l'ànima és un pas atrás, és un reconeixement de que qui soc, no soc ningú interessant, el meu ego, tot el que m'ha explicat el meu ego no ha existit. I per acabar m'agradaria explicar una petita llegenda que ve molt al cas i comença a preparar com serà el capítol de la setmana que ve. El capítol de la setmana que ve parlarem de 2023, com s'ha capgirat tota esta nit fosca de l'ànima, i en es creix. Ara no us faig spoiler. Però bueno, perdoneu. Explicaré una llegenda. Hi havia un poblet a Tailàndia que tenien una estàtua gegant d'or, però gegant. I la gent anava allí a adorar la seva estàtua d'or, i van arribar veus en aquell poblat que vindria l'exèrcit d'un altre país
i vindria a saquejar l'estàtua d'or. I tota la gent d'aquell poblat van dir, ostres, haurem de tapar l'estàtua d'or perquè aquesta gent mos la fotrà, perquè ve l'exèrcit. I van començar a tapar-la de pedra, de fang, de ciment, van començar a tapar-la tota. Tota l'estàtua era un Buda gegant d'or, fet d'or, evidentment, i la van començar a tapar, la van tapar, els va costar una feinada en aquell poblat, i res, va vindre l'exèrcit, es va quedar mirant davant aquella estàtua de pedra, i no era res interessant per a saquejar, i res, no la van saquejar, però aquell exèrcit va estar per aquell territori durant molt de temps, aquell territori de Tailàndia, l'exèrcit no acabava de marxar, i el poblat s'anava oblidant que l'estàtua era d'or, perquè ja, bueno, fins i tot creixien plantes i creixia musgo sobre el ciment i sobre la pedra, i van passar els anys i anys i anys, i va arribar un punt en què el mateix poblat es va oblidar de que tenia una estàtua d'or gegantina tapada de ciment i pedra. Va anar un xiquet petitet a adorar el Buda de pedra i es va posar allí als seus peus, es va posar a adorar, i estava tan a prop que a l'aixecar-se va tocar una miqueta una escorça i va caure un trosset de pedra i va veure que dins era dorat. I el xiquet va dir, uala! Clar, era un xiquet massa petit no podia recordar que aquell Buda era dorat. Va anar corrent al poble i va dir a tots del poble, diu, escolteu, el Buda és dorat, el Buda és dorat, el Buda és d'or. I el poble va recordar que sí, que era veritat, però ja se ho havien oblidat. Va anar tot el poble a arrencar la pedra i arrencar el ciment i van descobrir que el Buda era dorat. Això és una metàfora de que tots naixem sent un Buda d'or, sent una estàtua d'or, i als 6-7 anys te comencen a explicar... Bueno, als 6-7 anys ja se't perd la teua xispa divina i la teua bondat, i te comencen a dir, amb els negres digues això, amb els gitanos digues això, amb les dones fes això, amb la teua feina fes això, tu has d'estudiar, no facis res d'això que no et doni diners, i te comencen a posar creences limitants que van tapant el Buda d'or, i hi ha d'haver una nit fosca de l'ànima que et faci caure tota l'escorça, te faci caure tota l'escorça i que et recorde que ets un Buda dorat. Doncs hem d'acabar aquí. Avui Jesús s'ha obert en ànima amb tots els oients d'Amposta Ràdio. A veure si la setmana que ve ara... La setmana que ve ho remuntem, No deixarem així. És un camí cap a la felicitat, Que passis molt bona setmana. Gràcies. Adéu. Adéu. Ja està.